Bueno, pues tercera etapa, avui des de Pamplona, concretament des de Fizur Menor fins a el poble després de Puente la Reina, que no me'n recordo. Faig fins a després de Puente la Reina perquè he esposat uns 3 o 4 quilòmetres no sortint des del lloc on vaig acabar ahir dins a Pamplona, bueno, al final de Pamplona. Surto a les 7:20 del matí, per això he agafat el cotxe per fer cap a Puente la Reina i res, buen camino. Per cert, 10 graus de temperatura marcava el termòmetre fa uns momentets, ara a les 7:20 del matí. Bueno, davant nostre ja veiem el Monte del Perdón, se diu, crec que es diu així. És la pujadeta que tenim important avui i pel que sembla també important la baixada, quasi que més que la pujada, perquè segons sembla la baixada és bastant pronunciada també, hi ha molta pedra solta. Porto ja 40 minuts caminant, han fet 3 quilòmetres i mig i al fondo, ja mos va quedant el que és Pamplona i els barris de Pamplona, claro. Avui, en esta tercera etapa, el paisatge ha canviat ja completament, encara que ara estem passant per un espai verd, prou verd. Pot ser enganyívol perquè, de fet, han deixat ja els Pirineus enrere i estem ja a la zona més plana, tot i que són alts i plans, no? Pujades i baixades. Com deia abans, aquí es veu com el paisatge ha canviat i estem en aquestes ondulacions del terreno, paisatge diferent, i són camps de blat i al fondo el Monte del Perdón, on farem el primer descans. Ara vaig a començar a pujar ja a l'Alto del Perdón, que és un dels llocs emblemàtics d'este tram del camí. De fet, avui tenim prou bon dia, demà no sé com anirà perquè amenaça de pluja. De fet, els núvols ja es veu que comencen a indicar que possiblement hi haurà canvi de temps. Set quilòmetres després de sortir arribem a Sarikiegi, un petit poble abans d'arribar al Monte del Perdón.
les 9:47. Arribem ja al Monte del Perdón. Jo i la meva motxilla. És el pas obligat, el camí. Porto 9 quilòmetres i mig i bueno, porto unes 2 hores aproximadament de caminar. Lo cert és que m'ha costat més aquestes 2 hores perquè he tingut un parell d'experiències interessants que explicaré al meu diari. He trobat un francès que va en bicicleta i que m'ha explicat una història veritablement molt interessant. He trobat també un matrimoni alemà de Frankfurt que viatgen en un bebè de 6 mesos. Bueno, un brasilero. La veritat és que en aquestes 2 hores unes històries de les moltes que hi ha al camí. Hem començat la baixada que, segons he pogut llegir i veure en algun vídeo, és, a part de que bueno, és molt de tros de baixar, en el que sempre podem dir que és un poc més dificultós que no pas el pujar, encara que sembla mentida, no? Perquè al pujar pues, la posició de les cames no ho fa tan carregós, quan baixes has d'anar frenant i per tant has d'anar aguantant tu el pes, el que castiga bastant més els ginolls. A més, segons he vist, segons m'han dit i segons he vist algun vídeo, hi ha bastanta pedra solta. Ara, al principi del camí, sembla que no, com podrem veure. Comencem la baixada i de moment de pedra solta no n'hi ha, però queda bastant de tros, encara està baix i segurament que en trobarem. Veure la pedra solta, això és el que s'anunciava, no? Que la baixada, a banda de la dificultat, com he dit abans, que pot tindre la baixada perquè has d'anar aguantant tu el pes en els teus genolls, pues, és bastant dificultosa perquè hi ha molta pedra solta en el que es pot rellisar i en fi, es pot produir, hi ha risc d'alguna caiguda. I seguim explicant històries, en este cas en un xic que ve de Brasil. Déu-n'hi-do. També en una història que és que, bueno, no sé si són casualitats o què, però la veritat és que també m'ha explicat una història d'aquelles que són per explicar o que són molt personals, com vulguis, però m'ho ha explicat i li he demanat permís per si la podia publicar, claro. Parla d'un accident, de la mort d'un nebot en el que s'havien criat com un germà, de la mort de son pare, i fa el camí una mica, doncs, també en un sentit molt espiritual. Bueno, estic arribant a Uterga, aquí m'he de trobar en Tere. Avui una miqueta més tard, són les 10:15 aproximadament, porto crec que 12 quilòmetres. Segueixo camí, he passat Murusàdal i allí m'he trobat en la disjuntiva, en la decisió de prendre la decisió
de fer uns 4 quilòmetres més i anar fins a Santa Maria de Nate, un monestir que ja hi vaig estar-hi fa un temps, així que vaig a fer estos quilòmetres de més per a veure si pues arribo a estar en este monestir i després hauré de recular un poc, pegar una mica més de volta. En total crec 4 quilòmetres més com a mínim, entre 4 i 5. Però estem forts, estem a tope de moment el tercer dia de caminata. Per estos paisatges ja diferents, veus, estos paisatges ja de camps de blat i pistes ja més monòtones que no pas ahir i abans d'ahir, que eren camins, senderes més distretes. Ja estic a Santa Maria de Nate. Jo crec que la volta ha valgut la pena, ja que estàs aquí. No passar és una llàstima perquè, a part del component religiós, una vegada més, està el component arquitectònic del monument. El paisatge que aquí canvia una miqueta, és més fresc després de l'aridesa de lo que acabo de travessar, no? Així que anem a fer esta miqueta de volta més. És molt xula esta petita ermita. I té un claustre exterior que el rodeja. Jo buscaré la història perquè veritablement és molt simpàtic. Però la veritat és que les coses han canviat de l'última vegada que vam estar. Podies visitar-la sense pagar res, podies visitar-la tranquil·lament, ara ja vam pagar tiquet per tal de visitar-la per dins, per fora. Segueixo, cap a Óbanos. Després de fer este tom especial per anar a veure el santuari, segueixo, torno a agafar una altra vegada el camí, ja cap a Puente de la Reina. Porto 21 quilòmetres des de Pamplona, 5 hores caminant. I ganes de continuar, claro. Ara agafo ja el camí de cara a Puente de la Reina, si tinc forces, que espero que sí, continuaré encara 4 o 5 quilòmetres més després. Pues estic arribant a Puente de la Reina i això és el que em trobo. Esta espècie de museu a l'aire lliure. De fet, jo he anat per una ruta alternativa a lo que fa tothom, no? A l'entrar al monestir Adés. És la 1:10 aproximadament. Porto 23 quilòmetres caminats i fa 5 hores i 20 aproximadament que camino. Estic entrant ja a Puente de la Reina. En principi hauria de seguir encara uns 4 o 5 quilòmetres més. Com he fet aquest extra, segurament que sí que ho faré. Potser que ja avui hauria ja complit, però me trobo prou bé i segurament que encara faré hasta Mañero, que crec que són 4 o 5 quilòmetres més. He arribat a Puente de la Reina, però com he arribat per un altre lloc, ja que he fet un recorregut alternatiu visitant el monestir, he tingut dificultats per a trobar on està l'hostal que mos quedem.
Així que, bueno, sense trobar Teresa, continuo camí endavant. Estic travessant Puente de la Reina i em dirigeixo ara a creuar el pont romànic, el pont antic, per a continuar camí encara, si puc arribar fins a Manlleu, uns 4 o 5 quilòmetres més. És el riu Arga, que el portem des de l'inici del camí pràcticament. Pues esta costeta, esta sí que és la del perdón i no la que hem passat abans. Esta abans d'arribar a Manlleu, buah, quina cosa, tu! Més d'un quilòmetre, però en una pendent bestial. Ara ja estic arribant dalt, però Déu-n'hi-do, per esbufegar. A propet dia de Manlleu, les 2:10 de la tarda, avui una miqueta més tard, perquè bueno, també he fet un tram extra que no tenia previst. A les 2:25 arribo a Manlleu, final d'etapa d'avui, després de 29 quilòmetres i 6 hores 40 minuts aproximadament de caminar. Una mica de ruta que no estava previst, però al final doncs ho hem aconseguit. A veure ara si trobem a Teresa, a veure per on ens espera, però etapa aconseguida. Bueno, i aquí està el suport logístic, en una gana per a dinar que no veigues, i en una cara com a 3 déus. Què passa, una entrevista? No calia prou. Per què? Perquè no calia arribar fins aquí. I trobo que n'hi havia prou. Bueno, ja no caldrà fer-ho demà. Bueno, i demà em faràs tornar a aixecar per portar-te aquí. Claro. A les 7 del matí. Perquè tu també te'l fas el camí, no? Bueno, en dinem aquí o allà?